canal TE comença l'Illa dels Flamencs. Vosaltres de què sou més? De píldora roja o de píldora blava? Podeu elegir entre les dues. La primera us farà viure en una realitat que és molt inquietant i a més molt difícil de comprendre i d'entendre. Però si elegiu la blava podeu viure en la ignorància, això sí, d'una manera més tranquil·la. Fixin-se que tenen opcions per triar i de fet és que si vivim en la realitat en la que estem ens podem trobar en escenaris com els que fa uns dies veiem als Estats Units on en una institució tan important com la governamental es qüestionava l'existència d'ovnis, objectes voladors no identificats. Els militars o exmilitars de l'exèrcit americà es qüestionaven això davant dels diversos de la cúpula política més important dels Estats Units. I és que realment viure en una realitat diferent tampoc és tan difícil, sinó fixin-se lo fàcil que és canviar de paisatge. Ara, en aquest cas, a l'Illa dels Flamencs. Ens transportem on faci falta en un programa on evidentment parlarem de Matrix, però no de Matrix del 1999 quan s'estrenava una pel·lícula que ha marcat tota una època i que ha tingut molta transcendència a la manera en com ens plantegem la manera d'entendre la vida. En aquest cas parlem de Matrix, Cultura 2050, una sèrie documental que s'estrena aquí al Canal T aquest mateix mes d'agost i en parlarem amb la directora del programa i un dels integrants de la sèrie documental que ha participat en un dels programes del que els avançarem un petit fragment. I també parlarem de recomanacions literàries per emportar-nos, en aquest cas, a la platja o a altres llocs on anar de vacances. Ho farem de la mà d'una experta de biblioteques, de la biblioteca, en aquest cas, de Tortosa. Comencem l'Illa dels Flamencs. Benvingudes. Com estàs? Acabes de deixar la maleta rosa. Com estàs? Benvinguda. Gràcies. Vens de vacances o com va la cosa? O marxaràs de vacances durant el mes d'agost-setembre? De moment encara estem a la biblioteca fomentant la lectura. Fantàstic. A més, fomentant la lectura en una època tan important com l'estiu, que hi ha moltíssimes recomanacions. Veig aquí que ens has portat, i ho veig dir la Rosa, i dic, mira, aquí està la maleta, ara l'estem veient en directe. Maleta que ha vingut carregada de tots aquests elements. Te'ls emportes habitualment a la platja? Els podem trobar a la biblioteca? Què t'emportes? Què fas durant l'estiu? Llegeixes molt? Bé, llegir sempre, no?, en totes les èpoques de l'any, però ara a l'estiu tenim més temps d'oci i la lectura ha d'estar present. I avui us he portat aquesta recomanació de llibres amb uns elements característics de cada llibre i el que volia és que tu m'escollies l'element i jo et recomanaré el llibre. M'agrada la idea, és una manera de jugar recomanant literatura i diré que començarem primer amb el ventall. Perquè com que fa una mica de calor durant el mes d'agost... Me'l deixes, el ventall? I tant. Sí? Així mentre em puc ventar, veuràs els companys de Sola, la companya de Sola Simona, em dirà, para! Doncs he vinculat aquest ventall, que com podeu veure és de natura, amb aquest, que és Gràcies, Mare Terra, de Vanina Starkov, de l'editorial Kiara Books, i és un llibre de poesia, encara que sembla de natura, combina els dos elements i veiem que a mesura que l'obrim trobem una poesia a l'altra pàgina. Però és que el més important és que és un llibre desplegable on veiem els elements, les aigües, tot el que hi ha en aquesta naturalesa tan valuosa al nostre planeta i que fa fins a 3 metres de llargada. No el desplego més, no invadirem el plató. És llarg, necessites una taula molt gran per poder-lo llegir, però veig que va relacionada cada il·lustració amb cada plec del llibre en el que hi ha la poesia, no? Sí, amb la poesia. Fantàstic. I aquest complement que acompanya el llibre el teniu a la biblioteca per la gent que el vingui a llegir a la biblioteca per a, si es vol inventar? Aquest me l'enduc jo a les vacances. A la platja o a la maca al jardí per a aventar-se des del torno. Tria un altre element? Sí. Cine, les ulleres del 3D, què et sembla? Perfecte. Sí? Doncs aquestes dues ulleres, aquestes i aquestes, te les poso perquè són els ulls de la Tea. A veure, me les puc ficar? Sí, i els teus ulls. Ui, ho veig tot molt blau ara. Molt bé.
ja està vinculat en aquest llibre, Sí que té un rotllo Matrix el programa avui, eh? que la píldora roja i blava, té a Alejandra González. Aquest llibre, la protagonista té autisme, i és molt interessant perquè explica un sol relat, una sola història, però depèn... Em demanen que t'allunyis una mica el llibre així, perquè si no et toca el micròfon, així perfecte. Perquè depèn de la il·lustració, amb les ulleres que el mires, veus la història amb els teus ulls o amb els ulls de la Tea, que té autisme. Em canviaria les Ja sabeu ulleres? que té unes característiques diferents i a cada pàgina, si et canvies les ulleres, Roger, tu ens podràs fer la prova del que veu una persona sense discapacitat amb TEA i el que veu amb aquest espectre. És una fantasia veure amb aquestes ulleres, eh? És una manera d'aproximar-nos a entendre millor... Una manera i una altra. Aquest xiquet. Ficar-se simpàtic, que és important a la vida. La inclusió i comprendre, i més des de ja petit. Escolta'm, i si parlem d'estiu, hem de parlar de verano azul o com va que hi ha una bicicleta aquí? Una bicicleta, veritat? Diràs, per a què porta aquest element? No hi puc pujar, però... I vas en bicicleta? Vaig en bicicleta, m'agrada molt la bicicleta. De fet, hem anat junts en bicicleta fa temps, però ara fa temps que no l'agafo, eh? Us hauria de fer alguna cosa. Més. Doncs està vinculat en aquest, la meva primera biblioteca Montessori dels vehicles. Aquest ja sabeu que és molt important, fomentar la lectura des dels 0 a 3 anys, en la primera infància, per això he agafat un llibre molt lleuger, que és de roba, on veiem que són fotografies de vehicles reals. És aproximar, Montessori defensa aproximar l'educació als més petits ja en la més realitat possible. I veiem els vehicles tant aeris, terrestres, diferents característiques. Quina fantasia, pesa molt poc, eh? Està superxulo. A més, podeu jugar també amb els sons dels vehicles, amb els més petits, que ja sabem que no comencen a llegir des de 0 a 3, que sempre diuen que són més petits, però sí que vinculem una diversió i una empatia cap als llibres, cap a passapàgines i cap a la biblioteca. Aquí tenim, en aquest cas, bueno, aquí m'agradaria aquest estiu, però no és impossible perquè no ens donarà temps, poder practicar algunes de les coses que hi ha per aquí. El caiac el tenim per aquí, tenim el globo, podríem anar en globo, fer un programa en globo, seria xulo, eh? Preciós. I també, bueno, hi ha helicòpter aquí al final. Bueno, en aquest cas és helicòpter de la policia, en aquest millor que no hi pugem. Però seria bonic anar a veure les Terres de l'Ebre o amb el vol en paramotor, que també és una molt bona opció. I la bicicleta. La bicicleta, sí, la bicicleta és més accessible, és més fàcil d'anar. Veig que tens una botella d'aigua reciclable, a més, eh? Amb aigua i tot. Aquesta botella, sí. I fresqueta. I aquesta està vinculada en aquest, el gran llibre de l'aigua. Ja sabeu que l'aigua és molt important i l'hem de saber utilitzar en el seu mode adequat i no malgastar amb l'escassetat que tenim i la falta de pluja. I aquest llibre ens parla una miqueta de l'aigua, però de totes les vessants, dels rius subterranis, de com es forma una tempesta, de les marees, i crec que també és molt divertit per anar descobrint amb els més petits. Tota la importància. Quan jo era petit i estudiava, una de les lectures que m'agradava més era el llibre de Ciències Naturals, on explicaven com es formava l'aigua, com eren els paisatges, perquè a mi el que és l'aigua i la verdor m'encanta. Llàstima que plogui tan poc i tinguem tan poca aigua, menys mal del riu Ebre, tot i que baixa com baixa, però tant de bo tinguéssim més aigua i plogués més, estigués més repartida. Nosaltres tenim una ciutat molt bonica, tenim el riu al centre. Absolutament. Maco aquest llibre, maques les il·lustracions també. Fantàstic. Me quedo jo a la botella d'aigua, em puc quedar? I tant. La deixarem per aquí per si tenim set després. Beurem aigua d'aquesta botella, és molt bonica. Més coses. Aquí banderes dels països, de diversos països. Brasil, França, Itàlia... Tenim unes banderes perquè ja sabem. Les llengües del món també són molt importants, no sé si et deixo les banderes. Les llengües del món, com ja sabeu, hi ha milers de llengües, totes són diverses, són molt importants, ens fan un país ric i s'han de fomentar i continuar preservant. Llavors, en aquest llibre ens presenta els continents i característiques diferents de les llengües que es parlen i curiositats. La veritat és que és un llibre molt interessant, va continent per continent, però també hi ha pàgines que trobem, per exemple, aquesta d'aquí, que diu Entre dones, aquesta llengua, és el Nushu. El Nushu és un sistema d'escriptura que utilitzaven les dones, era a la Xina, al sud de Xina, per comunicar-se entre elles, perquè va haver un moment en què les dones no podien escriure, els homes no els permetien escriure, i elles van formar aquest sistema d'escriptura i es comunicaven d'amagat entre elles, amagant-lo en gerros de porcellana o en diferents elements. I així van estar 17 segles, se van anar passant de mares a filles aquest mètode d'escriptura
i que és una curiositat que trobo que aquest llibre també ens diu de lo important que és el passar-nos les coses de generació en generació i preservar les llengües. Preservar les llengües que preserven la cultura és l'única... Aquí, en aquest cas, preservem el dialecte ebrenc, no? Que també ens toca defensar-lo. Veig aquí la bandera de Canadà, Vancouver, i tenim una excompanya de l'Illa dels Flamencs, la Maria, que la saludem des d'aquí. Dubto que estigui veient ara mateix el programa, perquè el fus horari és important, però la saludem des d'aquí. Fantàstic aquest llibre també, una recomanació, per cert, accessible fins ara, en aquest cas, al públic infantil, eh? De fet, diria que pràcticament tots els llibres, públic infantil i familiar, no? Sí, en aquest sí, que hem fet, aprofitant que és temps de vacances, fomentar la lectura en família i dedicar una estoneta, que hi ha temps de tot, però també a la lectura. Fantàstic. Més qüestions, més llibres que tenim per aquí. Veig que un núvol... Un núvol. M'agrada el núvol. Veig que ho has vist, eh? Sí, m'agrada, a més, m'agrada el núvol perquè tinc ganes que plogui i m'agrada tant el sol, tot i que l'estiu està una mica bé, però de tant en tant una mica de núvol, una mica de pluja estaria bé. Doncs justament en aquest conte sí que hi plou i els protagonistes són aquests gats. El llibre es titula Pa de núvol, de Henavi, i és un premi Astrid Lindgren Memorial 2020. I la il·lustració és que és tridimensional, com podeu veure, Pa de núvol. Els protagonistes són els gats, que estan fets de paper i cartró. Llavors estan fets en maquetes i fotografiats i ens porta a una tridimensió visual molt impactant, que és el que li ha fet atorgar aquest premi. No sé si el veieu bé a càmera. Ara els companys ens ensenyaran. Bé, crec que... És el primer llibre d'aquesta artista coreana i la veritat que segurament publicarà molts altres llibres amb aquesta editorial Coquinos, que és molt impactant i que a més surt la recepta del pa de núvol. No sé si has menjat mai pa de núvol, però ens surt la recepta que la mare... Ah, fantàstic. Fantasia d'això del pa de núvol. Haurem de provar-lo. Podríem fer-ne un dia a la biblioteca i llegim aquest llibre a la vegada. I tant. Fantàstic. Més llibres, què tenim més? Veig aquí uns pinzells per poder pintar. Uns pinzells. Amb un lienzo, pot ser? No sé si dediques temps a pintar. No, malauradament no. Aquest estiu, no? Però mira, potser em podria ser la inspiració pintar un quadre en blanc. Jo deixaria en blanc, crec, Tinc poca expressió, que em costa bastant. Però tot pot ser un artista. Se comença des d'un element molt simple, A la biblioteca que estem fent ara mateix, les exposicions que tenim sobre llibres de literatura infantil i juvenil, d'emocions, també estem pintant amb un simple punt o amb un fil que fa un gargot. Vull dir que tot és començar i incentivar la nostra creativitat. I aquí tinc el gran llibre dels rècords de l'art, on surten pintors, escultors i arquitectes. I crec que és una molt bona opció per a explicar-los als nens, per exemple, infants, prodigis de l'art. Aquí tenim a Velázquez, a Monet, ja sabeu que tenim molts grans artistes, pintors, Picasso, i també algunes, a veure que vos passo la pàgina, no sé si veieu, aquí. Alguns dels edificis més importants. Sí, construccions que cada vegada han sigut més alts i que també ens les va explicant l'alçada i que són molt curiosos per veure també. Déu-n'hi-do. Fantàstic, doncs llibres que recull, per cert, entenc que perfils d'homes i de dones, també, importants del món. Més llibres, tenim dos més, van acabant rapidet, però a veure què tenim més. Deixaré, i l'altre el voldria deixar per al pròxim programa. Vale, fantàstic. Deixaré això, que no sé si saps, que hi ha. Són caniques? Puc obrir? A veure. Sí, són. Són les bales, i tant. Quina fantasia. Quin disseny més xulo, no sé si els espectadors ho poden veure. A veure, aquí. Per què tenim aquestes caniques, aquestes bales? Perquè us porto un llibre que són els tresors de col·leccionistes, de Lucy Bruniller i de l'editorial Libro del Zorro Rojo. I aquí ens presenten 15 col·leccionistes. Tu no sé si fas col·leccions d'alguna cosa? De pedres marines. Veus? Hi ha moltes col·leccions. Sols s'ha de tindre curiositat, ganes i persistència per anar acumulant aquests elements que ens fan il·lusió conservar com petits tresors nostres i que també diuen alguna cosa sobre la nostra identitat. I aquí tenim molts, a veure que vos obric una pàgina, del que podrien ser elements. Mira, aquests són marins, per exemple. Elements marins de la platja. Amb segells. Aquí us presenta el personatge que fa la col·lecció i també el que col·lecciona i com se diu, perquè no sé si sabem el nom, per exemple, de la persona que col·lecciona segells. Seria filatèlic, no? I aquí tenim el seu nom i justament aquí he portat el de
balòfil, Correcte, el de les que són aquestes bales o caniques. caniques que nosaltres coneixem. Fantàstic. Sí, i que ja sabeu que hi ha moltes col·leccions i que també us animem a fer alguna col·lecció i a gaudir del col·leccionisme a través dels llibres. Fantàstic. Doncs, Rosa, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. Et torno les bales. Gràcies per haver vingut i deixem aquell últim llibre que tenim allí per a la pròxima secció de recomanacions literàries amb tu aquí a l'Illa dels Flamencs. Que vagi molt bé. Moltes gràcies. Gràcies a tu. I als espectadors ens explicàvem al principi que d'aquí uns dies s'estrena a Canal T Matrix Cultura 2050, els Fem l'Avenç del capítol de Tivenys. Res, els primers minuts d'aquest capítol i en seguit parlem amb la directora i un dels participants d'aquest programa per explicar-nos en què consisteix. No era el que els volíem ensenyar, però en tot cas els ho explicarem i el podran veure a Canal T en els pròxims dies. Els explicàvem que tenim ja aquí a la responsable d'aquest programa, la Maria Escobedo, directora de Matrix Cultura 2050. Molt benvinguda. Gràcies per acompanyar-nos. I tenim també amb nosaltres el Cisco, amic de la casa, i en aquest cas en qualitat de president de l'Associació Territori Inhòspit de Tivenys. Molt benvingut també. Moltes gràcies. Gràcies per acompanyar-nos. Sou aquí per parlar-nos de Matrix Cultura 2050 i, Maria, el primer que t'he de preguntar és què és Matrix Cultura 2050? Sí, perquè això de Matrix vol dir Matrix. Òbviament tenim la referència de la pel·lícula, però quan diem Matrix Cultura 2050, del que estem parlant és de la cultura com a matriu de sostenibilitat. O sigui, bàsicament aquest és el concepte de treball. 2050, que fa aquesta data tan llunyana, però no és tan llunyana, perquè tots coneixem i hem sentit parlar d'aquesta agenda 2030 que parla dels objectius de desenvolupament, i sostenibilitat, però en aquesta agenda gairebé no apareix la cultura. Llavors, però, per això diem que hem de mirar més enllà del 2030, hem de mirar amb escales de temps de llarga durada i plantejar que la cultura estigui en totes les agendes, almenys d'aquí al 2050, on tants objectius i tants reptes tenim per davant.
I és molt important també que estigui aquí el Cisco amb nosaltres. Simplement l'acompanyo perquè som un dels 12 pobles de les Terres de l'Ebre, en concret de la Ribera d'Ebre, Terra Alta. I crec que Territori Inhòspit, el Centre d'Estudis Territori Inhòspit, com a únic centre d'estudis al Baix Ebre, esperem que en un futur li tinguéssim més, que ha participat en este Matrix Cultura 2050. Vull preguntar-vos per què arriba a les Terres de l'Ebre, perquè Matrix Cultura 2050 no neix al territori, però acaba arribant aquí, acaba desembocant en aquesta sèrie documental que podrem veure d'aquí uns dies a Canal T. De fet, comencem a treballar, nosaltres som una associació cultural sense ànim de lucre, que és Live Media perquè és internet com els mitjans vius, online, i vam començar el projecte el 2020 en diferents comarques de tota Catalunya, des de la Garrotxa, a Girona, bàsicament Lleida, però des de fa 2 anys, a través de l'IRNO, de l'Institut Ramon Muntaner, vam començar a treballar a les comarques de l'Ebre i sobretot a Ribera d'Ebre i Terra Alta. Llavors, a partir d'aquí, amb l'IRMO i després el Departament de Cultura, hem pogut extendre i hem pogut realment establir el projecte i la idea és continuar fent altres edicions. I realment parteix d'un treball amb les entitats de totes aquestes poblacions. O sigui, comencem treballant amb les entitats i, evidentment, amb els ajuntaments que han de col·laborar. I és tot un procés de treball que busca com divulgar, com visibilitzar, com donar a conèixer la tasca que estan fent les entitats culturals de totes aquestes poblacions en relació al manteniment del territori i, sobretot, focalitzant el paisatge. Perquè una gran riquesa de les Terres de l'Ebre és justament els seus paisatges. Llavors, com la cultura pot arribar a ajudar a mantenir aquests paisatges com a paisatges culturals. I crec que aquí els tenen moltes coses a dir. De fet, just en el programa veurem com a protagonistes amics i amigues de Riba-roja, amb els Forts d'Oli de Ginebre, veure també protagonistes com a la Fatarella, i en aquest cas a Tivenys, Cisco. Què és el que fa Territori Inhòspit? Quina tasca té com a entitat que preserva i què explica al programa? Què veurem en el capítol on participeu? Sí, el capítol que participem, que és bàsic, és Tivenys, el que hem volgut posar en valor és totes aquelles construccions de pedra en sec que utilitzaven els pagesos fa no gaires anys, tampoc, perquè parlem d'uns 50 anys, i que gràcies al Centre de Territori Inhòspit les hem localitzat, les hem tret a la llum i esperem conservar-les. La conservació i la difusió és una manera molt important per a continuar aquesta cultura i donar als descendents aquests coneixements. Què han fet al nostre programa i què van fer en Live Media? Què van fer? Vam ajuntar al mateix programa, unes 3 hores de gravació, crec que va ser, 2 pagesos que han viscut la pedra en sec i que l'han utilitzat. També volíem que hi hagués una visió diferent, de diferents punts de vista, on estava l'Antoni López, que és un gran coneixedor, és un arquitecte gran coneixedor de la pedra sec, i un antropòleg, Francesc Ventura, que té una visió molt àmplia de com han vingut utilitzant durant els anys la pedra en sec, i aquestes diferents visions ha fet que se centressin en la manera de divulgar-ho. És important no només veure-ho des d'un punt de vista, sinó des de diferents punts de vista, i això ha enriquit molt el programa. I també, per acabar, vam posar-hi la música de la rondalla del Port, i les jotes i la música que teníem aquí al territori. La veritat és que va ser un còmput de 3 hores que crec que ho heu reduït a 1 hora i pico i que ho podrem veure pròximament a Canal Terres de l'Ebre. Això és interessant perquè és la manera en què hem treballat. També explico una miqueta què és el que veureu en aquesta sèrie. Primer de tot també vull dir que ha estat molt important tot el treball de coordinació que hem fet a Baix Ebre amb el Centre Territori Inhòspit, però a Ribera d'Ebre amb el Centre d'Estudis de la Ribera d'Ebre, el CERE, i a la Terra Alta amb la Fundació El Solar. Llavors, el que veureu és bàsicament les gravacions que vam fer
amb totes les entitats, perquè el que intentem és crear com un esdeveniment, i aquest esdeveniment, que pot ser la baixada pel riu Ebre a Ascó fins al Pas de l'Asa amb el llaüt Lo Roget. Pot ser el recorregut per l'abecedari de la Llibertat a Corbera. Pot ser un recorregut per la colònia Flix, i aquí parlant d'història, cultura i la dimensió ambiental. També molt important la participació que hem tingut de dues entitats freixa sobre natura, que és el grup de Natura Freixa i l'associació l'AUB, Escola de Riu. Però llavors, amb cada entitat, a Tivissa vam crear els rentadors, vam convidar el Pere Navarro i el Carles Castellà i la Loreto, i ens vam ajuntar allà per parlar de la diversitat dels parlars dialectals i la importància de reivindicar aquesta diversitat dels parlars. Hem anat creant esdeveniments, els gravem bàsicament en temps real, o sigui, els gravem com si fos una transmissió en temps real i llavors ho transmetem. I després fem una sèrie d'escrits. El que veureu al canal Terres Ebre és aquestes gravacions i bàsicament en temps real, tal com van anar. O sigui que serà bastant curiós quan ho veieu, perquè és el temps real de com vam fer aquell recorregut, com vam pensar junts, com vam conversar. Per tant, veurem les entranyes reals de les vivències d'aquestes gravacions, que això ho podrem veure durant el mes d'agost. Per ser atents i atentes a les xarxes socials i a la programació de Canal T, que us anunciarem el dia que s'estrena aquest programa. Maria Sisco, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat i gràcies també per tota la tasca i la visibilitat a la feina, a la cultura i a la preservació dels entorns naturals que tenim a les Terres de l'Ebre. Gràcies. Gràcies, Roger. Fins la pròxima, que vagi molt bé. I a les espectadores i espectadors, nosaltres ens hi tornem a ficar demà en directe a les 12 de nou aquí, a Canal T, i atents també, com els explicàvem, a les xarxes socials per seguir atents a l'anunci que promocionarà l'arrencada d'aquesta sèrie de 12 capítols que volten 3 de les 4 comarques del territori.